Bueno, y aquí comienza el programa, habíamos tocado el surto wow. Ahora estamos en... aquí. Aquí. Este cogemos para subir. Okay. Este va también para aquí y luego este otro rojo va hasta la playa. La gente que sube por aquí. Nosotros lo que vamos a hacer es... aquí, ¿no? Despertem d'algun pi, com ocells a dins la nit. Et regalaré el que tinc, el desig, que potser demà no vinc, que potser demà no hi sóc enlloc, i és tot tampoc pots fer. Amb una banyera i dos xiclets construirem un coet perquè ens porti lluny d'on som, per tenir clar d'on venim, per tenir clar el que tenim. Abraçats, entregats a l'imprevist, vivint sense el temps. Sols serem poc i junts ho serem tot, per tu i per mi, vivint així, els vespres recollint matins. Quedem així, valdrà la pena estimar-nos, una vida sencera. Sí, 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 sí. Sé que tot és com és i que tots som com som. Aquest conjunt de minuts que ens parlen del després, aquests apunts que dilluns miraré de passar net. Què farem? Farem el que podrem. Res perdrem guanyant perdent. El que volem està a prop si volem poc. No t'hi atabalis, no t'hi atabalis. Dus en l'arbre del teu cap. Sempre el tens el mateix.